Bé, doncs estem aquí a la seu del carrer Nicaragua, amb Meritxell Batet. Gràcies per sotmetre's a aquest test. S'ha llegit els programes de la resta de partits? Gairebé tots. I aleshores està segura de dir que el seu és el millor? Però amb molta no n'hi ha cap que la faci dubtar. Amb molta diferència. Amb molta diferència és el millor, sí. Sap qui és el número 28 de la seva llista per Barcelona? El número 28, no ho sé, però és home segur, perquè és parell i tenim llista cremallera. Pot ser el Jordi d'Aroques, potser, o... Renato Martín. El Renato Martín, molt bé. Quina és la taxa d'atur a Catalunya? Un 20%. 17,42. Quin efecte han tingut les polítiques de Nicolás Maduro a Barcelona? Cap, no? Em refereixo a Nueva Barcelona del Cerro Santo, a Venezuela. Ah, molt bé. Doncs crec que estan bastant fotuts allà, sí. I ja que estem allà, em sabria dir o cantar, si s'atreveix, algun tema de reggaeton? No. Cantar segur que no, perquè canto fatal. Jo crec que és de les coses que faig pitjor. I és de ballar? Ho dic perquè a Miquel Iceta li va anar bé. Sí, ballar m'agrada molt. Per tant, la veurem als mítings ballant, també? O... Potser sí. A vostè li agraden els esports de risc o liderar la llista del PSC és el primer que practica? Doncs no és el primer que practico, però també és un esport de risc. Quins altres ha practicat? Bueno, vaig esquiar quan era més jove i la veritat és que passava molta por i al final ho vaig deixar. Parlar de singularitat catalana i pactar amb Ciutadans és com parlar de tolerància i pactar amb Donald Trump? Podria descriure's així, però no ho crec. Des de la declaració de Granada, el PSC ha tret els pitjors resultats de la història a les municipals, a les catalanes, a les espanyoles i a les europees. Podríem parlar d'un model d'èxit, almenys per la resta de partits? Ara començarem a remuntar i traurem molts millors resultats. Vostè té, si em permet, l'immens mèrit d'haver lligat des de la tribuna del Congrés. Algun consell als seus companys per seduir mentre es fa un discurs polític? Parlar des del cor. I ja que estem en el terreny de la seducció parlamentària, igual que Andrea Levy, quin és el diputat o la diputada que troba més atractiu del Congrés? Doncs hi ha un diputat que a mi em sembla molt atractiu, que és el José Andrés Torres Mora. De quin partit és? És del Partit Socialista. Dins de casa. És molt intel·ligent i això m'atrau molt. Amb qui faria abans un cafè? Amb Manuel Chávez o amb el Ronaldo Otegi? Doncs potser amb Otegi, perquè no el conec personalment. I una aposta, què es jugaria amb tal de millorar els resultats del Vinde? Una aposta... els milloraré segur. És que és una aposta guanyadora. Per tant, no apostis alguna cosa fàcil, no sé. O fàcil o gran. O gran, no? Exacte. Si estàs tan segura... Un sopar. D'acord, perfecte. Doncs, a compartir, sola, no? Exacte. Doncs ho apuntem i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.